Som aquí a Carrato, hem de fer un cafetet i aquest dia et seguirem recorregut el Pont d'Esquintos. Avui van a cantar el coll de Pasco per tots els pobles, la gent quan donar un pont de Parets. I per des de Casa Horat volem seguir i volem conegut les tradicions de Pareters, per tant seguim el seu recorregut. Au, vinga, Ara molt disposam a veure en Joan Mateu Arrac. Va, que sé, aquí. Joan Mateu, com veus Quintos? Jo veig un Quintos molt alcoholitzat. La veritat és que dubtant que arribin a l'espí, no? Què opinen d'aquest Quintos? Com ho veus? Avui bastant Ja teniu la tècnica preparada per pujar l'espí. un 4-4-2. 4-4-2 ofensiu, un carrilet. Ultra ofensiu. Anant tot loco. Trivolta. Exacte, en si xupito al darrere. Així m'agrada. Qui l'agafa et seva? Això, Toni, no arribaran. No arribaran de cap manera, però. Salut! Aina vives, Aina. Com duis la recolleta del bes? Anant bé, no som molt rates de campanar, No som rates, anem bastant del bes. Aina, diu que és per tu
la campanetera? La campanetera és un honor, en plan, mira-mos, som molt torts de campanet. Tort. A campanet som molt torts, però estem orgullosos que hem de ser en aquesta vida. Torts. Salut i força pescarut. Grande. Molts anys i bones Pasques. Grande. Va, grande, gent. I de cara al rac també, què trobes de cara al rac? Això sí que és una basura. Però bueno, el que hem de fer no poden fer res. Ho hem de mirar i ja està. No pot de basura, no passa res, però... Pressió social. Exacte. Lots. Reportatge a Casa Rac. Què teniu per aquí, què teniu? Bueno, si vols, aquí hi ha una panada, tenim ron, vodka rus... Ronald de Palmesanos. No, jo no, en Joan Mateu diu donar, en Joan Mateu se veurà un glob. Sí, però... Si vols, te feim un xupinazo d'ell. Ara ven, Joan Mateu, ara ven. Venen guiris. Atenció, pot un contacte entre cultures. No, se'n van. No hi ven con els amos. Això no és colbiano, això en doble. Estem amb el germà en Joan Mateu, en Déu Arrac. Com se sent el germà en Joan Mateu? Primer me sent que sóc el germà de Mateu. Segon, aquesta festa se basa en dadaisme, vull dir, hi ha un home d'haver de saber quina edat, que mos han trobat per nits, allà davant del portal de la casa. Du d'haver 3 hores amb nosaltres cantant les cançons, s'ha dansat totes, com s'ha dansat tot el poble. I bé, aquí feim festa i mos donen alcohol a dos bes i feim el que podem amb el que tenim i mos ho passam bé. Feim brou, o no? Així m'agrada, Andreu. I a tu, Andreu, t'han increpat qualque vegada per ser germà en Joan Mateu? T'han dit que el teu germà és normal? M'ho dic jo cada dia. Ah, va, està. Vull dir, ja me castigo jo bastant, com perquè m'ho digui la gent. Quan m'ho diuen, pues, com era, no sé qué, necias, oídos sordos. Així m'agrada, La palabra necias, oídos sordos. Grande, I d'això. Així m'agrada, Andreu. Mam, la Montomeu, què trobeu d'aquest quintós? Aquest quintós no esperava això perquè jo fa 65 anys que havia corregut i vos heu comparat molt en aquell temps que de veres eren quintos joves i dur la música també molt bona i jo crec que no se podrà millorar mai més. Aquest llistó el deixareu molt alt, però molt alt. Així m'agrada. Crec que no se pot... A més, que vos veniu molt bé en so cantar. Heu tingut un bon mestre perquè jo me considero que més o menys les sé les cançons. O sigui, ho puc demostrar, perquè quina vols que te canti, per exemple? Sangaviamo una baciata, reina del sangue corano, umiliata per mano chi si canta, ma è contenta della che ne vuole. Molt d'anys! Fora la Montomeu no haguessin fet res. Així m'agrada, Montomeu. I aquesta gorra no haguessin fet res. Aquesta gorra... La caixa. Aquesta gorra ho dona tot. Visca se gorra escutres. Visca, venga. La gorra de la caixa. La gorra de la caixa, clave. Gorra escutres, cultura mallorquina, tenir gorra escutres. Sergi, unes paraules per Casa Rac? No, pura! Sergi, unes paraules per Casa Rac? Sergi, què trobes dels quintós? Sergi, què trobes dels quintós? Unes paraules per Casa Rac, Sergi? Vinga, quinto del 2002. Jaume, te volia dir una cosa, què és per tu la campaneta? Bueno, ara ja han tingut un percans aquí, però si no ho heu vist, ja ha vengut una persona que s'ha pintades. Bueno, Home, en raó. raó. Bueno, pues la campaneta és això.
No sé com dir-ho. No, en veritat, cantar un poc i fer rerau i ja està. No. Tengo una pregunta, tu que trobes d'aquesta gent per xarxes, aquesta com rumor, com jo per una falta de respecte, amb el tema que campanets consumeixen moltes drogues. Xerrar un poc més fort. Els campanets consumeixen moltes drogues. Que trobes aquest rumor infundat, que gent està... Hombre, infundat fins a cert punt. El problema és els tardeos, aquestes coses. Els tardeos per aquí se mou molta, el que sigui, té la substància blanca, no? La substància blanca en el bar... Pot colla pelades qualque dia, després dels tardeos. O no? Ja vas veure com va quedar el banyo el darrer pic. Jo, sincerament, ja no he vist mai. Hi ha molt de moviment en els banyos. Jo no he vist mai, és veritat. Bé, perquè tu... No he vist mai, hi ha uns altres entorns. En Joan té una relació molt saludable. Zero tòxiques, zero drogues, molt esport. 100% mala vida. Vinga, anem a l'escoltar. Gràcies. Bones, Joan i Ferran, com esteu? Bé, estem aquí ara esperem aquí. Esquintant els cotxes de dinar i, bueno, agafarem un bon gat i... Home meu, anem a Sant Caspi i Sant Vicenç. A l'ermita aneu, a l'ermita, no? Sant Miquel, a l'ermita i després anirem a Sant Caspi i s'espan d'Ufanes. Ximarà, com ha de ser? Pujar Espi demà tothom a pujar Espi. I aneu molt segos? No, de moment no, lo just. Ximarà. Molla quatre petardos. Petardos, sí. Res serio. Així com ha de ser, Serio. Un petardo más de Nantor. Aquí tenim... No cal, Joan. Estem aquí amb Naina i en Andreu. I na Júlia. I na Mariona. Malots. Però vull dir una cosa. Què trobeu de l'apartheid a Sud-àfrica en els anys 80? No sé què puta és. Pues sincerament... Soc inculta. És un exemple i una demostració de que el racisme forma part, o sigui, que el racisme realment és sistemàtic i institucional. Vull dir, el poder està en mà de nosaltres els blancs i sí, la resposta és sí. Tots som iguals, tots som iguals. I a la Pobla hi havia apartheid, a l'institut? Sí. Me cago en Déu, sí. Definitivament. No sé, perquè la Pobla és com... És com jugar un 300 ratlla, tots són quadrats, o no? Molt difícil. És molt difícil dir. Destriar... Exacte. No sé el tant % de població, però jo diria que està bastant equilibrat. Població musulmana, població no musulmana, que dirien cristiana, però no saps si som cristians o no. I això. Si vols de merda, està per la mort, són jueus. Qui jueu, eh? A xueta, Hi ha xuetes per aquí. Molt de xuetes. A on són els xuetes? Tots aquests. A on són? Qui és xueta aquí? Abans estrella, ara collar vermell. Anem a cercar un xueta. Bé, ja som aquí a les Font d'Ufanes, a Bones Quintos, a la Vella de
Sé que vendràs també podien ser dirà, aquest pi no és tan gran com el pi de Pollença, és vera, no és tan gran. Per nosaltres el pugem bé. Els d'altres potser també, per nosaltres no són com vosaltres, que són com bascos. Perquè els Pollença tenen més força que els altres mallorquins, per tant no mos compareu, és mal de pujar. Els altres mallorquins però de pujar al camp, és feixuc. Mentre te pega el sol de ple, tens una mala ressaca, és feixuc. Ara veurem, menys el cotxe tirar bé, menys s'ha cap on caurà, bona memoll i llavors se'l donaran cap a Sant Miquel. Bé, ara estem aquí, estem tomant el pi, a Campanet una cosa s'ha de saber. El pi mai sap on caurà. Aquí estem jugant la vida molt palment i pot caure a qualsevol banda, per tant, bé, no sé espiant que cau a qualsevol banda. Veiem com el quinto ara ja fa un poc de suport moral, ja comença a tenir ressac i tot, però bueno, ells han aguantat i estan aquí presenciant aquest espectacle a favor d'aquest paratge natural que tenim a Campanet. Bé, bones a tots, avui perdoneu per ser de bou, avui tornem a Sant Miquel, ara d'aquí poc quintos pujant el pi, farem 4 entrevistes i veurem com va. I no vaig trobar molta cosa més perquè no podia anar a Sant Vicent, estava vetat, estava bastant amenaçat i va assistir a la pujada. Va ser una pena perquè ja ho volia, hauríem d'haver arribat el dia. Bueno, avui potser entrevistarem a la gent i mos conteu com què va passar. I ara, amb tots vosaltres, aneu a les quintos i anem si aconsegueixen pujar el pinguany. Poden dir que van anar a Sant Vicent i me'l volien pegar per culpa teva. Què diu, Joan? Me'l volien pegar per culpa teva a Sant Vicent. És per això, Joan, no dic per això. Joan, explica a l'audiència que és RAC que va passar en un quiosc que no s'hi podia. Van venir, tu coneixes Antonio RAC i me volien pegar. ¡Oh puta! ¡Oh puta! Jo estava davant. A que me'l volien pegar a Sant Vicent. Ximera. Ahí van, ve batalla. Deixa'm-me incòmode. Guarda comentar el que va passar ahir. Man, digue-ho, comenta-ho, Joan, que no ho saps. Dite nom. Va al quiosc. Van venir un bon grup. Van venir un bon grup a la pujada. I què va passar? Va passar. Ja estic preparada. Espera. Anem a morir. Tenim aquí una Catalina i Naina. Aina Catalina. Com veus a pujar en el pi? La veig clara? Ho tenim tot planejat, Toni. Mira, la base és Andreu Serra, Joan Javier, després en Jaume Tortell, en Joan Miquel, en Tomeu Borràs, després aquestes tres senyores, 4 metres, i a dalt de tot, l'Àngel Candel, que mos farà història. Ximera, vamos! Gabriel, portador del Baixant, reina del cel, humiliada, mata que tormenta, fuera del momento, la larga del mar. Oh, María Regina, feminita y no establecida, la minoría está llevando tan, madre de fundar, la larga del mar. Andes. Esperen que enguany no caigui ningú. ¡Dale, Chupito! ¡Dale! No.
És que tenen ressaca, Pere, tenen ressaca. Estem aquí amb Àngel, quinto del 2002 que acaba de pujar P. Àngel, què t'ha paregut la vivència? Ha estat molt xulo, un moment molt esperat per tots nosaltres perquè nosaltres vam tenir molt agafat Covid i no ho vam poder pujar i un moment molt esperat. ¡Vegano! ¡Vegano! ¡No son veganos! Són veganos. Estamos molt A Twitter encara que s'ofendrà qualcú, S'ofendrà qualcú a Twitter encara. No, ¡y de puta! Grande Àngel, enhorabona per pujar. Grande Poltros, pel millor programa. Grande Que li donin per cul IB3. Venga, vamos. Muerta IB3. Perdona, Francina, te poden fer unes preguntes, que no s'ha quedat lecto. Unes preguntes. Està davant? Sí. Bé, Casa RAC, som els Quintos i tenim la presidenta Francina Mengol. Francina, tu te coneixes Quintot de Campanet i la sindical i un poc de festes. Superbé, jo som fan de venir aquí sempre que puc, a Sant Miquel, aquest dia que faig de Pan Caritat, i m'ha pareix genial el jove, jo no m'atreviria per pas a pujar l'edat. Sí, jo tinc una admiració enorme. Bé, hi ha qualque any que... Endavant. I la darrera pregunta que m'interessa molt els nostres telespectadors és si enguany hi haurà verberes o només s'han de pujar? Enguany ara ja, menys mal, ja estem en normalitat, llevant la mascareta als vins cada mà, per tant ja crec que ja han superat aquesta etapa gràcies a que tothom s'ha portat molt bé. Hem d'agrair a la gent que s'hagi vacunat i que s'hagi portat molt bé. Així que seguiu de Casa RAC, moltes gràcies, seguiu vacunant-vos i tothom sa. Vinga, molt bé, m'agrada que s'esteu. Super, Sí.
Ara aquí ja han posat el pi i estic agafant el mític botellón abans d'anar al bar a fer un pot de tardeo. Ha estat un final feliç, ningú ha caigut, ningú s'ha fet mal. Aquí tenim dos quintos i en Toni. En Toni Capó, xòfer, m'ho explicat que és un tornado. Toni, explica'ns un tornado. Tornado, bàsicament... Fondito. Tot escubat a un glob i per a baix, que deia. Farsa quinto i salut. Vamos! Vamos, completar i fomentar el seu clima de l'any 1910. Bé, bones, estem aquí amb en Jaume Tortella, quinto del 2002. I bueno, li volem anar uns preguntes sobre com ha estat la diferència. Primer de tot, Jaume, quina seria la diferència fonamental entre la quinto campanet i a Muro, a part de que l'altre no és Capitán Gallines? Quines diries que són les diferències? Bueno, primer de tot les banderes. Les banderes, això sí, no n'hem vist cap de bandera. Nosaltres no polititzam, els quintos són apolititzats. No polititzam. Després hi ha una altra cosa que és els cants. Jo trobo que els cants marquen la diferència. Quina gràcia té cantar Quintos E. Quintos E. Quintos E. Bona lletra de cançó. Bé, això primer de tot. I nosaltres no tenim tant d'aquí, Jaume, sí. També després hi ha una qüestió de llinatges. Va, estem aquí davant la pujada, en Alba Bernassa, que acaba de pujar el pi, grande Alba. Alba, explica-mos, com ha estat per tu pujar el pi? Ha estat difícil. Jo pensava que no el pujaria, mos han hagut d'ajudar, però al final he pujat. I a on està allà alt, Alba? Sí, a Cona, però no mirava en terra, jo m'he cercat la bandera. Així m'agrada. I del Pollencín, ja ho sabeu, normalment el vostre pi Cona, el nostre també, ho passes puta. Bé, moltes gràcies, Alba, per aquesta entrevista i seguim la festa, aquí l'agafat seva. Bé, bona tots, estem aquí amb en Joan Ramis, quinto del 2003 que ha pujat el pi. En Joan, explica-mos com t'has sentit pujant el pi, això està molt difícil. En el principi ens ha costat un pot, la veritat, ho hem intentat dos pits, a la tercera ho hem aconseguit. Era molt difícil perquè dalt de tot encara patinava molt, ens han vengut a ajudar del 0-2 a baix de tot, havien de pujar en principi Naina Vives i jo, fins a dalt de tot, ens han aconseguit enfilar i gràcies a tota la gent que ens admirava, que ens animava, gràcies a tothom finalment ho hem aconseguit. I en principi havien de pujar Naina Vives i jo, he estat jo com podia haver estat ella, mira la tenc aquí de vora. Havien de pujar nosaltres dos, ens hem enfilat per amunt. He estat jo, com que has pogut estar ella. Perquè som els més baixets de les quintes. Bon sistema, això, bon sistema. Claro que sí, els més baixets havien de pujar fins allà. Els més baixets són els que pugen. Exacte. Finalment ho hem aconseguit i moltíssimes gràcies a tothom. I visca Campanet i visca Casa Rac. Visca Campanet i, follow a Casa Rac, Suscríbete. Suscríbete. Salut! Això han estat les festes de Pasqua de Campanet. No hem mostrat tots els tardios que ha hagut perquè han estat molt bruts. Però bueno, ja podem veure com són els quintos, com són els gots, mi botellón brut, hem vist tot, hem vist folklore, hem vist brutó, crec que molt agradat. I moltes gràcies als quintos per haver-nos deixat seguir-vos aquests dies. Jo estic cascadilla i en el Pufús. Moltes gràcies a tots. Això ha estat Casa Rac, like i subscriure-vos i fins la pròxima. Casa Rac a tope! Ai, mòbil, Anna! Ai, mòbil! Ai, mòbil, ai, Déu meu! Ai, se pot menjar? No ho sé. Ai, Déu meu! Ai, ai, ai! Ai, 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 el mòbil!